possiblement un dels aspectes més interessants o més atractius de Mediaid, per mi com a investigador que hi he participat, és haver aconseguit en aquest projecte reunir investigadors d'àmbits molt diferents, com ara Belles Arts o Comunicació, o Física, Enginyeria, Psiquiatria i Psicologia, amb un equip de treball que s'ha mantingut durant tot el projecte i que ha permès desenvolupar i fer possible la idea d'equip realment interdisciplinari que desenvoluparà un projecte conjuntament.